Què tal, enganxats? Com esteu? Avui estem amb Xavi Coral, actual corresponsal de TV3 a Brussel·les, però que en els últims dies, el mes de juliol i aquesta última setmana, l'hem vist aquí, en aquest nou plató del Telenotícies, tornant a conduir un TN, una cosa que vas fer durant 12 anys. Xavi, com t'has sentit aquests dies tornant aquí al Telenotícies? Has sentit alguna mena d'enyorança? Què tal has sentit en aquest nou plató? Explica'ns. Vaig presentar el Telenotícies durant 12 anys, però ara feia 8 anys que no el presentava. Jo, quan vaig acabar de presentar els Telenotícies, ho fèiem assentats, no hi havia cap mena de coreografia, el plató era molt més petit, i en canvi ara és veritat que s'aposta molt per donar imatge i forma a les notícies, i per tant això demana més moviment i un altre tipus d'explicació. Clar, jo al començament vaig pensar, hosti, no sé si te'n recordaràs de fer això, no? Però esclar, ho vaig fer tants anys i jo crec que ha anat bé perquè, o sigui, tota la tècnica que ja tenia de presentar el Telenotícies, més el que he après presentant el Divendres, que és un magazín molt més distès, o el .cat, doncs m'ha permès de donar-li un altre aire, diguéssim, no aquella rigorositat, aquella seriositat que tenia jo al començament quan vaig començar a presentar Telenotícies. I ho he passat molt bé, m'ha agradat molt. Hi ha hagut enyorança? Si quedaria aquí Xavi Coral o està millor a Brussel·les? Mira, ara mateix el que jo voldria fer és fer de corresponsal, i ara tornaré a Brussel·les i jo vull fer una mica de carrera com a corresponsal, perquè ja et dic, o sigui, he estat 19 anys en total tancat dintre un plató i ara em venia molt de gust sortir. Per tant, jo ara la meva idea és tornar de corresponsal. Ara no et dic, no faràs mai més de presentador de Telenotícies? Home, doncs no ho sé, potser sí, no ho sé. Si ens centrem en l'etapa que estàs com a corresponsal, hi ha gent que diu que quan ets corresponsal a TV3, que solen durar 4 anys, les corresponsalies, hi ha el primer any que és d'adaptació, el segon que ja ho tens més per la teva mà, el tercer on ja ho domines tot i pràctiques és perfecte, i hi ha un quart on sembla que li comences a agafar mania a la corresponsalia. Això és el que diuen. Tu quina etapa creus que estàs? Estàs encara a la primera adaptació o ja has passat a la tercera? No, jo crec que encara estic a la primera adaptació. Clar, el primer any, la veritat és que fins que no entens com funciona la feina, en el cas de Brussel·les, ostres, tens tantes institucions que fan coses que has d'aprendre una mica a discriminar quines són les informacions que són importants i quines no. Després has de conèixer la ciutat, has de buscar el lloc on viure, en fi, has d'entendre una mica com funciona el país on estàs. I aquest any ha passat molt de pressa, i jo crec que encara no estic en disposició de dir no, ja exacte, ja ho domino, ja tal. No, ara jo crec que començaré un any en què podria agafar una mica més de rutina, en què ja tinc una mica més d'experiència. És molt important tenir background per saber les coses d'on venen i cap on van, perquè quan arribes allà el primer dia veus una notícia i dius, ostres, això és molt gros, i et diuen, ui, no, això fa anys que en parlen i no avancen mai. Ah, val, doncs ja no és tan important, no? Doncs això, fins que no necessites temps per veure-ho, això, no? I ara estic, jo crec, en aquest punt, en aquest punt que començaré a disfrutar. Però és veritat, tens raó que diuen que llavors arriba un quart any en què ja ho tens tan dominat que vols canviar, no? Sí, que llavors després ja no comences a... O sigui, la gràcia d'un corresponsal també és que tingui un punt de vista nou, perquè com que ho ha d'explicar a la gent d'aquí, que no està allà, doncs si tu tens un punt de vista nou tot et sembla interessant i tot ho voldries explicar. En canvi, si portes molts anys en una corresponsalia, ja arriba un moment que per tu allò és la normalitat. I per tant, ja no tens tant interès en explicar les coses que expliques quan arribes. Exacte, i més a Brussel·les, que és una corresponsalia molt política i on, clar, pràcticament domina, clar, allà està el cor de la Unió Europea, les institucions europees, tot passa allà. Creus que el fet d'estar en una corresponsalia política desllueix una mica el fet de centrar-se en el tema també cultural i humanitari de quan has de descobrir un altre país? Perquè, clar, Brussel·les s'emporta molt el protagonisme. Sí, nosaltres no som corresponsals a Bèlgica, som corresponsals a la Unió Europea. Llavors, per tant, nosaltres estem allà pendents de tot el que fan les institucions europees i el que fa l'OTAN, per exemple, que també té la seu allà, o el Tribunal de Justícia, i per tant, molt poques vegades parlem del país on vivim. I la veritat és que Bèlgica tampoc és una potència mundial que ens interessi molt. Com França, no? Com França, o com Alemanya, o com el Regne Unit, per exemple. I és veritat, però això sí que a veure, ja et dic que aquest primer ha sigut tan boig que no he trobat a faltar gaires coses, però segurament sí que trobaré a faltar aquesta possibilitat d'explicar una mica més el país on vius. Si estàs als Estats Units, hi ha moltes coses a explicar als Estats Units. Si estàs a Londres, doncs també, a París, a Berlín. I aquí és veritat que ens centrem molt en l'agenda europea i això, doncs, a vegades no ens podem fixar en les coses del país. Però vaja, ja n'he fet algun de reportatge del país i la Bèlgica dona joc, perquè és un país una mica surrealista i per tant jo crec que encara en sortirem més.
ara que anem passant cap a la taula, que ja aprofitem aquest... No, veus, però per exemple, això que els presentadors estiguin drets, clar, jo havia estat sempre assegut, no? I ara, doncs, el fet d'estar així, ja només l'actitud que tens a l'hora de presentar ja és molt diferent, estar sentat, que estàs una mica com acomodat, que en canvi està dret, no? Clar, aquí estàs dret, estàs com si estiguis a la barra, i per tant estàs parlant amb la gent així, allò de, escolti'm vostè, doncs passa això, passa allò, no? Has mencionat a Estats Units, vas treure un llibre, l'herba sempre creix més alta. L'herba sempre és més verda a l'altra banda, que va també de viatjar i parles de la meva passió. Em sembla que pel que dius intueixo que no t'agradaria acabar a Brussel·les, oi? Home, jo m'agradaria tenir una mica de recorregut com a corresponsal i poder viure l'experiència ara de Brussel·les, però després poder anar a un altre país i també... Jo m'agrada molt viatjar i per tant, quan viatjo sempre em quedo amb les ganes de conèixer una mica més sobre el país al que he anat. I clar, quan hi vas de vacances tens 15 dies, tens 3 setmanes, però no més, no? En canvi, doncs, ostres, si vius en un lloc, pots realment dominar molt, no? I sí, com que m'agrada tant viatjar i m'agrada tant fer de periodista, doncs si pogués anar, continuar viatjant i fent de periodista, sent corresponsal, m'agradaria. Però ja et dic, no, jo crec que tampoc no pots dir gaires coses perquè llavors sempre se't creuen històries pel mig i acabes d'allò sembla, però aquest no va dir que no sé què, bueno, va dir el que en aquell moment li semblava, però després passen coses, no? La meva idea ara mateix, ja et dic, és continuar fent carrera internacional, però ja veurem què passa. Tu has fet molts anys informatius, segueixes ara informatius, vas passar una època divendres d'informació però magazín, una mica d'entreteniment, en un moment en què es parla molt de com s'ha de canviar la manera d'explicar les coses a la gent, que tot està canviant. Tu creus que aquesta informació que es dona des d'indústria de notícies, des d'una corresponsalia, des de qualsevol programa, se li ha d'afegir un contingut d'entreteniment? A veure, jo crec que sí que és veritat que estem arribant a un moment en què la forma com expliquem les coses és important, perquè estem competint en un entorn en el que hi ha molts flaixos d'informació i tot entra molt per la vista i tal. Per tant, crec que ho hem de cuidar, això, però no ens podem passar de frenada, no? Jo a vegades veig informatius on espectacularitzen la informació. Que la informació jo crec que l'has de donar i l'has de presentar de la millor manera, i si tens imatge doncs l'has de jugar, i si el presentador està dret i dona una imatge de dinamisme doncs l'has d'aprofitar. O sigui, per tant, tots aquests elements hi ajuden, no? Però el que no pots fer és convertir una informació en un espectacle. I la informació és el que és. I la informació, el més important, és que sigui una informació que estigui contrastada, que sigui una informació que estigui investigada, que sigui una informació on hi parlin totes les parts que hi estiguin involucrades, sigui una informació que s'acosti al màxim a la veritat, si és que no s'hi pot arribar. En fi, tots aquests elements s'han de tenir en compte. Ara, llavors, la posada en escena, sí, cada vegada jo crec que és important de donar-li que entri fàcil. Que entri fàcil perquè ens estem acostumant a que ens entren informacions per totes bandes d'una manera molt fàcil. Si tu comences un programa i el comences allò, un programa que és molt parat, que és un programa que és molt monolític i tal, segurament no tindràs audiència. I en definitiva, el que volem és acabar tenint audiència, no? Relacionant-ho amb això, hem vist aquest mes d'agost un fet molt tràgic, com han estat els atemptats a la Rambla, a Barcelona i a Cambrils. En aquest sentit, la tarda dels atemptats, sobretot aquella tarda del 17 d'agost, va ser una tarda molt confusa, arribaven moltes informacions, algunes que no eren certes. Sí, que s'havien de contrastar. I que eren rumors, des d'aquí, des de TV3, totes les cadenes, se centraven molt, sobretot fonts, en explicar les fonts. I jo recordo, arribaven moltes notes de veus de gent, moltes coses, i vaig veure com una doble funció dins de la gent del periodisme, inclús també des de xarxes socials, els Mossos d'Esquadra, que s'havien de fer dues funcions, d'una banda explicar el que estava passant i de l'altra desmentir allò que s'estava passant per les xarxes. Llavors, relacionat amb això, jo no sé si tu creus que això que diu encara amb Twitter i tot això, tothom pot ser periodista, si encara estem suficientment preparats o som el suficientment madurs com per afrontar una cosa així. Home, jo crec que... O sigui, la figura del periodista... Exacte, jo crec que la figura del periodista encara és necessària perquè nosaltres som professionals d'aquesta cosa. És el mateix que si tu tens un problema a la canonada de casa, difícilment tu et posaràs a arreglar la canonada de casa, no? Faràs venir un lampista que t'ho arregli, no? Doncs, en aquest cas, els periodistes som els que tenim l'ofici, som els que tenim l'experiència de treballar amb la informació.
i crec que som els que podem donar la credibilitat al que estem dient, no? I per tant, moltes vegades quan veiem coses a Twitter, quan veiem coses a Facebook, quan mirem coses a internet, no sabem d'on ve, no sabem qui les firma, no sabem qui les diu, no? I això no ens dona confiança. En canvi, un periodista que tu saps, no? TV3 és una marca que té una trajectòria, és una marca que la gent sap que estem especialitzats en explicar coses, té una credibilitat, té una trajectòria reconeguda, no? Doncs això jo crec que li dona un valor al que nosaltres diguem. Ara, el que no hem de fer nosaltres, jo crec que els mitjans de comunicació consolidats, és entrar a voler competir amb aquests twitters, amb aquests blogs, amb aquestes informacions que surten tant de pressa, perquè llavors és quan ens equivocaríem, no? I si nosaltres no tenim contrastada una cosa, a Twitter pot ser que l'estiguin dient, però si TV3 la diu és que ja sabem que efectivament ha sigut així. Si no, val més que no ho diguem, perquè si no la gent després es demostrarà que no és i acabarem perdent la credibilitat i la confiança que hem guanyat. Segurament, a més, hi ha una nova funció, una mica de cara a sobre, heu de passar una mica de filtre d'aquesta informació, que n'arriba tanta. Clar, absolutament. Clar, nosaltres, per exemple, no podem utilitzar Twitter com una font d'informació si és que no coneixem qui està parlant, no? Exacte. Estem en aquest plató, Xavi, que és nou del gener del 2014, va ser una de les novetats de TV3. Sí, que veus, ara aquí no veiem res, però aquí després quan estem en el telenotícies, clar, sembla que sigui un camp de futbol. Exacte. Ara aquesta nova tardor, TV3 presenta una nova graella, presenta moltes novetats, en tant també segurament perquè s'ha hagut d'adaptar a la nova manera de consumir televisió, la segmentació i la fragmentació de l'audiència. Com veus la situació de la televisió aquí a Catalunya, TV3 en general, com ho veus? Jo la veritat és que estic molt esperançat amb aquesta nova temporada de TV3. Feia molts anys que la programació no es movia gaire, que apareixien algunes estrenes, sobretot en el prime time, però que la casa, diguéssim, durant el matí, durant la tarda i tal, doncs estàvem acostumats a veure divendres, a veure els matins, a veure programes que havien tingut una durada molt llarga, no? I ara, jo crec que aquesta nova etapa que s'obre, ostres, ens dona això, no? Molta força per dir, hosti, doncs volem fer més coses, les volem fer més bé i volem oferir als espectadors unes novetats que creiem que els agradaran. Jo, pel que he anat veient i per com veig ara que s'està preparant tot, em sembla que podrem mantenir un nivell de competència molt alt amb la resta de cadenes. A veure, és molt difícil, avui en dia és molt difícil fer una dècima d'audiència, i perquè tothom juga totes les cartes i tothom les juga molt bé, però vaja, jo crec que aquest any ens podrem defensar molt bé nosaltres també. Molt bé. Escolta'm, Xavi, ha estat un plaer parlar avui aquí amb tu. Desitgem molta sort en aquests 3 anys que et queden de corresponsal, que t'adaptis bé a totes les fases que comentàvem al principi, que gaudeixis també d'aquest moment apassionant que viu ara Europa. Suposo que hauràs d'explicar el Brexit. Absolutament, el Brexit, el que passi a Catalunya, a veure quina repercussió té allà. Hi ha moltes coses que sí, no m'avorriré, no. No m'avorriré. I, escolta'm, un plaer també veure't aquí aquest mes, aquí al Telenotícies Vespre, i moltes gràcies per estar avui amb nosaltres. A vosaltres, un plaer. Molt bé.